Benvinguts al ple ordinari d'aquest 30 de gener del 2018, primer ple de l'any 2018 aquí a l'Ajuntament de Camprodon. Abans de començar, demanaríem si podríem incorporar a l'ordre del dia una moció presentada pel grup d'independents de la Selva a la Diputació de Girona, un tema concret, el tema de defensa de la filosofia de l'ensenyament de Catalunya. No figura en l'ordre del dia per un error tècnic, incorporem, que havia incorporat, llavors en el moment de les mocions parlaríem d'aquest tema. Bé, doncs com a primer punt de l'ordre del dia és el tema de l'aprovació de l'acte de la sessió anterior, si heu vist alguna cosa. Bé, doncs quedaria aprovat per unanimitat. No, remarcar es diuen les coses negatives, doncs justament al contrari, que entenem que és un acte molt ben, reflecteix molt bé el que es va dir en el debat i per tant estem totalment d'acord amb l'acte i felicitar-los en aquest cas a qui l'ha redactat i ens fer el que vam dir. Bé, compartim aquestes coses. Molt bé. Doncs anem ara pel punt número 2 de l'ordre del dia, que seria la presa de possessió com a membre de la corporació del senyor Martí Pujol Sorinyac. Vist que en data 31 d'octubre de 2017 es va presentar la renúncia expressa per motius personals de la senyora Laura Costa Escolano, amb el càrrec de regidor d'aquest Ajuntament, vist també que el dia 25 del mes de gener del 2018 s'ha rebut per part de la Junta Electoral la credencial acreditativa del senyor Martí Pujol Sorinyac de la condició d'electe per cobrir el vacant que s'ha produït i per tant de conformitat al que disposa del reglament d'organització de funcionament del règim jurídic de les entitats locals, doncs anem a procedir a l'adopció d'aquest acord. I ara donaré la paraula al secretari per tal de que ho formalitzi. Sí, el moment que hem de dir, no? Havent-se rebut la credencial del senyor Martí Pujol Sorinyac per part de la Junta Electoral General i havent-se comprovat que el regidor electe ha formulat les declaracions a les que es refereix l'article 75.7 de la llei 7/1985 de 2 d'abril, reguladora de les bases del règim local, se'l convida a que exposi si li afecta alguna causa d'incompatibilitat sobrevinguda en posterioritat a la seva declaració. És a dir, des que va fer la declaració no hi ha sobrevingut cap causa d'incompatibilitat. Molt bé, d'acord. Tenint en compte que es compleix l'exigència de l'article 195.4 de la Llei Orgànica 5/1985 de 19 de juny del règim electoral general i l'article 37.4 del reglament d'organització, funcionament i règim jurídic de les entitats locals, es procedeix al compliment del requisit legal previst a l'article 108.8 de la Llei Orgànica 5/1985 de 19 de juny del règim electoral general de prestar jurament o promesa d'acord amb la fórmula legal prevista en el Reial Decret 707/1979 de 5 d'abril, regulador de la fórmula per la presa de possessió dels càrrecs o funcions públiques. En tot cas, convidem que vingui aquí davant. Jura o promet, per la seva consciència i honor, complir fidelment les obligacions del càrrec de regidor d'aquest Ajuntament amb lleialtat al rei i guardar i fer guardar la Constitució com a norma fonamental de l'Estat i l'Estatut d'Autonomia de Catalunya? Per intenció legal, sí, promet. Molt bé. Molt fred tot això. Martí, benvingut. Espero i esperem que la teva presència avui aquí sigui ben profitosa i sigui gratificant. Penso que ja és una persona amb experiència, ja havia estat aquí amb l'anterioritat moltes vegades sentat aquí a l'Ajuntament de Camprodon i per tant donar-te la benvinguda i esperar que puguem disfrutar junts del que ens queda de la legislatura. Per tant, molt benvingut. Moltes gràcies. Bé, aniríem al punt 3 de l'ordre del dia, que és l'expedient d'aprovació i modificació de l'ordenança fiscal reguladora de l'espai del coworking, que si us sembla bé ho juntaríem al punt 4 de l'ordre del dia, que és el reglament pròpiament dit d'aquest espai de coworking de Camprodon.
Per tant, faríem una votació conjunta del punt 3 i del punt 4 de l'ordre del dia. I demanaria al regidor, en Xavi Juncar, que us faci una mica la presentació d'aquests dos punts. Molt bé. Aviam, des de la regidoria de promoció econòmica estem treballant, impulsant la creació d'aquest coworking rural, un coworking rural que situarem a l'edifici de la cooperativa, planta 3, 4 i l'Altell, i bàsicament entenem que és una bona oportunitat per posar en valor treballar en un àmbit rural com és Camprodon i la vall de Camprodon, aprofitar al màxim les noves tecnologies i ara, a més, amb l'arribada de la fibra òptica encara ens va més bé, i ajudar i donar un cop de mà a tota aquesta gent jove, gent no tan jove, emprenedors, autònoms, gent amb ganes de treballar el seu capital humà i que per tant els oferim un espai que puguin treballar de forma còmoda, de forma eficient i per tant entenem que és important i necessari per Camprodon i per la vall. Per tant, com que aquest lloc no serà gratuït, sinó que s'ha de pagar uns preus, el primer punt, el punt 3, hi ha l'ordenança fiscal que complementa o que explica quins són els preus de cada modalitat. I el punt 4 és el reglament que desenvolupa aquest coworking, perquè com serà un espai amb places limitades, doncs lògicament ha d'haver un sistema de fer assignacions de places, un sistema de sol·licitud, unes diferents modalitats, uns diferents espais. Bé, l'ànim de tot plegat és que el propi espai sigui molt dinàmic, tingui diferents usos i per tant, bé, és un repte tirar endavant, però creiem que és molt important donar joc aquí en el territori. Si teniu alguna cosa. Evidentment, sempre les iniciatives que puguin afavorir el jovent, o els que no són tan joves com en aquest cas, gent que és autònoma i que disposa d'una empresa i que la vulgui desenvolupar, doncs evidentment tot el que siguin facilitats per part de l'Ajuntament ho veiem bé. Per tant, és un punt que votarem a favor. I per cert, ara que parlem d'això, l'any passat vam aprovar una subvenció per a joves emprenedors, que va tot una mica lligat amb la mateixa línia. No sé si se n'han demanat, no se n'han demanat o com ha anat. Sí, tenim 6 peticions i crec que ja heu marcat la convocatòria, tenim 3 mesos per resoldre, estem treballant-hi perquè és una cosa que fem a cavall entre nosaltres, la pròpia regidoria i l'Agència de Desenvolupament del Ripollès, i estem treballant aviam d'aquestes 6, hem de tenir els requisits, aviam quantes podem donar, otorgar. Doncs el nostre vot serà favorable. Doncs queda aprovat aquests punts 3 i 4 de l'ordre del dia del ple d'avui per unanimitat. Anem ara al punt 5 de l'ordre del dia, que és l'aprovació de la modificació del conveni de delegació de competència de gestió, liquidació, recaptació de tributs locals i d'altres ingressos de dret públic. Bé, com bé sabeu, l'Ajuntament de Camprodon té delegat el servei de recaptació o consorci de recaptació Cerdanya Ripollès, i en aquest cas aquest conveni regula una petita modificació que hi ha en aquesta delegació, que és el fet que l'Ajuntament de Camprodon s'acollirà a l'aplicació d'una taxa de cobrament diferent, ja que es considera que no necessitem bestretes en concepte d'avançament en el tema de la recaptació, i també que a partir d'ara el Consorci efectuarà, si és convenient, el lliurament a compte, no pas a compte trimestral, sinó a cada mes següent a cada mensualitat. O sigui que en comptes de liquidació trimestral la farà mes per mes. Per tant, són 2 punts que s'acull l'Ajuntament de Camprodon, amb els quals aconsegueix també una rebaixa dels costos que avui suposen per l'Ajuntament de Camprodon el fet dels serveis del Consorci de Cerdanya Ripollès de recaptació. Estàvem amb un cost, diguem-ho així, d'un 3,5%, i aplicant aquestes millores en el conveni l'Ajuntament tindrà un cost d'aquest servei per l'Ajuntament d'un 3,2%. Per tant, estem parlant d'una reducció de 0,3 punts, estem parlant d'una reducció d'un 8,5% del cost de recaptació, del servei de recaptació per l'Ajuntament de Camprodon. Per tant, aquest seria, bàsicament, pel reste, és un conveni que ve a reflectir tot el que ja reflectia la delegació anterior. Bé, doncs hi votarem a favor. Doncs bé, aquest punt número 5 de l'ordre del dia també queda aprovat per unanimitat.
Llavors aniríem al punt 6 de l'ordre del dia, que és l'aprovació del conveni de xarxa de fibra òptica. Més extensió és l'aprovació del conveni de col·laboració entre el Consell Comarcal del Ripollès, l'Ajuntament de Sant Joan de les Abadesses, tots els ajuntaments de la Vall de Camprodon per al cofinançament del desplegament de la xarxa de fibra òptica. Bé, com bé s'ha dit moltes vegades, sabeu que a la Vall de Camprodon i aquesta banda del Ripollès, Sant Joan de les Abadesses, hi ha el desplegament de la Via Verda, i el desplegament de la Via Verda comporta i va lligat amb el desplegament de la fibra òptica, perquè s'aprofita tot el traçat de la futura Via Verda entre Sant Joan de les Abadesses i la Vall de Camprodon per tal de passar el cable, diguem-ho així, de la xarxa oberta de Catalunya. Es trobava que aquest desplegament estava mancat d'un tram molt important que era el que hi havia que hi ha entre Ripoll i Sant Joan de les Abadesses, el que actualment considerem la ruta del ferro, la ruta del ferro. I des del territori s'ha considerat que era bo participar per tal que es desplegui aquesta fibra òptica entre Ripoll i Sant Joan de les Abadesses perquè ens permeti a l'hora ja anar arribant com abans millor al nostre territori, aprofitant, com he dit, el tram de Via Verda que ja es farà entre Sant Joan de les Abadesses i la Col Llobret i el que s'ha de fer aquest any 2020-2019 entre la Col Llobret i Sant Pau de Segúries. Per tant, es tracta d'acostar una infraestructura tan important pel nostre territori com és la fibra òptica a prop del nostre municipi. Com he dit, hi participa directament el Consell Comarcal amb una aportació important, hi participa amb una aportació molt important, lògicament, com no podia ser d'altra manera, l'Ajuntament més beneficiat, que és l'Ajuntament de Sant Joan de les Abadesses, i llavors tots i cadascun dels ajuntaments de la Vall de Camprodon aporten 2 euros per habitant per cofinançar aquesta obra. Aquest seria el motiu d'aquest conveni. Doncs hi estem d'acord. Doncs també és un tema, aquest punt número 6 de l'ordre del dia, que quedaria aprovat per unanimitat. Anem al punt 7, el punt 7 de l'ordre del dia, que és l'aprovació del conveni de sistema de sanejament en alta amb el Consell Comarcal del Ripollès. Bé, com bé sabeu, des de fa, si no tinc mal entès, des de l'any 2009, l'Ajuntament de Camprodon ja té delegades les competències de la xarxa de sanejament en alta, els col·lectors en alta, al Consell Comarcal del Ripollès. Bàsicament es tracta de renovar aquest conveni que regula aquesta sessió per tal que les feines en relació al sanejament d'alta dins del terme municipal de Camprodon els vingui efectuant el Consell Comarcal com ha estat fent fins al dia d'avui. No estem inventant res nou, sinó que estem donant continuïtat a un conveni, com he dit, vigent des de l'any 2009 i que està donant els seus fruits. Fins no fa gaire vam poder veure quines actuacions es feien per tal de mantenir en les millors condicions aquesta xarxa. Res més a afegir, també que hi estem d'acord. Perfecte, doncs també aprovem per unanimitat aquest punt número 7 de l'ordre del dia. Bé, punt número 8 de l'ordre del dia, que és la proposta sobre la petició de beneficis fiscals, impost sobre construccions, instal·lacions i obres i reparació que fa efecte a la reparació de la coberta i porta d'accés de l'església de Santa Maria de Camprodon. Bé, aquí us haig de dir, i així ho posem, aquí es plantejava aquest punt en base a aprovar una liquidació de l'impost sobre construccions que ja es havia plantejat en Junta de Govern local, però vist l'informe del secretari en dia d'avui, des de l'alcaldia, entenc jo que és així, es proposa fer un canvi d'acord, ja que s'ha treballat en aquest tema i s'ha trobat que més enllà de les ordenances municipals, o sigui, les ordenances municipals no estableixen cap tipus de bonificació per aquestes obres, però sí que en canvi hi ha una ordre ministerial de l'any 2001 que en el seu moment va quedar derogada per una ordre ministerial, una altra ordre ministerial, però que realment està, diguéssim, per una sentència del Tribunal Suprem l'any 2014, està activa. I d'una manera clara diu el següent, diu en castellà, que és tal com diu allò: la Santa Sede, la Conferencia Episcopal, las diócesis, las parroquias y otras circunscripciones territoriales, las órdenes y congregaciones religiosas y los institutos de la vida consagrada
y sus provincias y sus causas disfrutan de exención total i permanente en l'impuesto sobre construcciones, instalaciones i obres. Per tant, dit això, i dit això és tan clar que genera jurisprudència, proposem que s'aprovi, que no s'aprovi, diguem així, l'acord que el proposàvem i s'insti a modificar l'acord que en el seu moment va acordar la Junta de Govern local, aplicant lògicament aquesta doctrina que el secretari ha fet bé a arribar-nos i que la jurisprudència ha sentenciat. Per tant, aquest seria el que... Doncs queda aprovat amb els temps establit aquest punt número 8 de l'ordre del dia. Anem ara al punt número 9, que és l'aprovació del conveni de residus amb el Consell Comarcal del Ripollès. Bé, com podeu... és un pas més en aquest, com ja vam parlar en plens anteriors, del fet que l'Ajuntament de Camprodon delegava el servei de recollida de residus al Consell Comarcal... Perdó. Torno a començar a parlar, Bé, aquest és un punt més de l'ordre, és un punt més en aquesta línia, que és del fet de ja fa uns plens anteriors, l'Ajuntament de Camprodon va delegar el servei de recollida de residus del Consell Comarcal, doncs ara es tracta de ja, diguéssim, arribar al fons de la qüestió i determinar de quina manera es delega aquest servei i en quines condicions. Per tant, aquest conveni estableix, com he dit, quines són les condicions i quina és la vigència del propi conveni. Com podeu veure, si he tingut de llegir-ho, doncs aquest conveni tindrà una durada de 2 anys, que és el que es va establir en el nostre plec de recollida, i que aquesta prestació que no contracta de recollida dels autoritzats tindrà que haver 2 anys més 2 anys més de pròrroga en cas de ser addicional. L'Ajuntament està obligat, lògicament, com diu el conveni, a mantenir aquesta delegació en el termini aquest acordat mínim de 2 anys. Parla de quines són les obligacions del Consell Comarcal, en la qual posa a disposició la planta de triatge i els educadors corresponents. En fi, és un conveni regulador que demostra aquesta voluntat ja de tirar endavant aquesta delegació del servei de recollida de residus. Per tant, proposem aprovar el conveni de delegació de competències d'aquest Ajuntament amb el Consell Comarcal. Estem satisfets amb aquest conveni perquè ja sap l'alcalde que des del primer moment el nostre grup va estar preocupat quan l'equip de govern de l'Ajuntament de Camprodon va voler fer la segregació del Consell Comarcal i gestionar com a únic municipi tot el tema de residus de Camprodon. Per tant, nosaltres sempre hem estat a favor que els residus de Camprodon anessin conjuntament amb el Consell Comarcal i ho veiem, com et dic, amb bastanta preocupació, tot i que va tenir uns gastos, això perquè seguia una noia que anava mirant, jo no recordo quan va costar tot l'estudi aquest perquè nosaltres ens autogestionéssim aquests residus, no? Però, evidentment, estem satisfets perquè estàvem realment preocupats de com es resoldria tot això, no? I al final veiem que s'ha resolt bé i per tant votarem a favor. Una altra cosa que votarem a favor és, perquè jo no sé què faran els d'Esquerra Republicana, perquè vaig llegir en el diari digital que si bé van aprovar per unanimitat que tenen les competències de la sessió de Camprodon en el Consell Comarcal, amb el que va fer referència al conveni, es van abstenir. Per tant, l'alcalde estigui tranquil que si no compta amb els 2 vots de l'equip d'Esquerra Republicana, que per coherència s'haurien d'abstenir, els nostres vots serà favorable per tirar-se endavant. Em deixes contestar? Tenia que contestar-te, home. Tu saps, i en les teves saps, lo difícil que a vegades és el Consell Comarcal amb el tema dels residus i el van patir, i l'Esteve també ho sap, i sí, jo la veritat no ho sé el grup del Consell Comarcal, el que va fer, ja no soc conseller comarcal, em deia Camprodon, i crec que hem intentat... No, sí, ho sé, malauradament ho vaig llegir, i jo el que faig és intentar defensar els interessos de Camprodon i amb això crec que hem fet un bon pas. El que facin el Consell Comarcal em representa en cert punt, no? Així de clar. La teva explicació em sembla perfecta, no? Però no has de patir. Ha arribat un moment que patia perquè el portaveu del grup
si no votem a favor ens hi tombaran, això, no? Vull dir que almenys ja sabem que si amb els 5, érem 4, ara ja som 5, tenia 5 vots per poder-ho aprovar tranquil·lament. Per llavors, estic content que el regidor sàpiga separar el que és el tema comarcal del tema de Camprodon, encara que no té una certa lògica, però jo crec que és positiu. Gràcies. Primer de tot, agraïu-vos també el vostre vot positiu. No, només una cosa, que m'agradaria, Xavi, abans que aprovéssim el ple, que ens poguéssim seure i explicar-te una mica com que vas estar en els d'allò, un dia d'aquests, que no tinguis molta feina, ens trobem. Vale. Doncs més enllà d'aquestes consideracions, com he dit, agraïts per aquest vot positiu en aquest tema, però dir també que Jordi parlava dels gastos que podria suposar, és a dir que també al final qualsevol gestió és el resultat de qualsevol acord és el resultat de moltes gestions. Jo que puc dir que avui, més enllà que sí que tornem al Consell Comarcal, però com hem intentat explicar i crec que us hem explicat i que és la realitat, doncs avui les condicions en les quals tornem al Consell Comarcal no són de bon tros les que proposava el Consell a principis de la legislatura. Per tant, ens alegrem, perquè considerem, igual que vosaltres, i així jo també m'alegro com a alcalde, que treballar en equip i treballar agrupats sempre anem millor, però sempre i quan es respectin les condicions específiques de cadascú. I la feina feta en aquest període d'impàs, que no ha estat en moments no massa agradable, doncs ens ha beneficiat a tots i a tots cap d'ells. Per tant, moltes gràcies per estar al nostre costat en aquest punt i doncs no cal que votem el que queda aprovat per unanimitat. Gràcies. Bé, anem ara al punt número 10, que és la proposta de compensació dels membres de la corporació. Com bé sabeu, aquest tema és un tema que va quedar aparcat en el darrer ple per part de l'Esteve Pujol, doctors per Camprodon, es va demanar i així es va fer que el secretari elaborés un informe per tal que garantís que les coses es fessin com s'han de fer, i sí que és veritat que una mica treballant-ho, jo crec que possiblement, així m'arriba, jo crec que s'ha fet millor. S'ha fet millor, en aquests moments el que és la proposta és bàsicament modificar l'article 29B de les bases d'execució del pressupost, introduint una indemnització per l'alcaldia que deixa clar que hi ha dos mètodes, diguem-ho així, pels quals remunerar regidors o alcaldia en aquest cas, que seria per assistència o indemnització per feines efectuades. Queda ben separat, semblava que així ho manifesta l'informe de secretaria, doncs que no quedava molt clar fins a la data d'avui, sembla que queda clar i per tant és el que reflexa l'acord de grup, que és fixar una indemnització per l'alcaldia per mesos que hi hagi junta o hi hagi ple o una quantitat determinada. Sí que em quedi clar que jo des del primer moment que vaig assolir l'alcaldia de la Junta de Camprodon vàrem plantejar una remuneració, i el que sí que queda clar, i així ho diu el pacte, l'acord que si teniu bé aprovarem, doncs diu ben clar que la indemnització que pot rebre l'alcalde, sigui el que sigui, hi hagi més plens, hi hagi menys plens, no pot superar de cap manera els 24.000 euros bruts anuals que es va aprovar l'any 2015. Per tant, dit això, si ho deixo a la vostra consideració. Sí, en aquest cas, alegrant-se que en el seu moment quedés sobre la taula el ple passat i que avui es porti a aprovació aquesta proposta d'acord, entenem que està molt més encaixada del que podia estar la primitiva que va anar en el ple passat. Ja ho vam dir en el ple passat, que la nostra objecció no era en cap moment que hi hagués unes retribucions dignes i que com han de ser per l'alcalde i per la gent que es dedica a la pública. Que això ha de ser així i que per tant en cap cas volíem jugar, que malauradament a vegades a aquests indrets ho hem vist, es fa molta demagògia amb aquests temes i em sembla que és en perjudici de tothom i en benefici de ningú. Per tant, les feines s'han de fer, es pot discrepar de si es fa l'orientació que s'hauria de fer o no, però les feines de lo públic hi ha una dedicació, hi ha un temps i com tot ha de tenir una compensació que no deixi de ser compensació, evidentment, i que és el que estem discutint, digna i d'acord amb l'esforç i amb la feina que es fa.
Dit això, la solució que s'ha trobat i és totalment, entenem, correcta, que per tant ens complau i per tant hi estem totalment d'acord. I finalment també havíem fet al ple passat un prec que era dir a la proposta anterior suposava un increment per assistència a plens i juntes de govern. Vam fer aquella observació de dir que si quan als treballadors públics se'ls fa aquestes, d'acord amb el que diu el govern de l'Estat, que no hi ha cap voluntat, no hi ha cap possibilitat de marge d'increment que no sigui el que marca els pressupostos generals de l'Estat, doncs que la retribució dels càrrecs públics, que podem considerar que és més petita, més mitjana o més gran, doncs tingués una consideració igual a la que podien tenir els treballadors públics. No serà ni això perquè finalment es congela, diguéssim, la retribució dels càrrecs públics i per tant entenem que també és positiu quan es demana i els treballadors públics fan un esforç amb el seu salari, doncs que corresponem als càrrecs públics amb aquest esforç que siguem solidaris i que per tant no fem allò que fa pas. Veiem, malauradament, que patam als ulls d'aquests increments exagerats de tant percents de salaris de càrrecs públics. Per tant, el conjunt, la forma i el contingut ens complau i per tant trobo que és molt positiu que un tema com aquest, que genera molta polèmica, el puguem aprovar per unanimitat en aquest ple. Bé, doncs com diu l'Esteve, queda aquest tema aprovat per unanimitat. Anem pel punt 11 de l'ordre del dia, que és l'aprovació de certificacions d'obres de l'obra de revisió del Museu Municipal de Cal Marquès i Climent del Carme del projecte Patrimcat. En aquest cas es tracta d'aprovar les certificacions 9 i 10 per import de 30.467 euros una i 20.502,65 euros l'altra, totes dues amb IVA inclòs, amb càrrec a l'aplicació pressupostària que correspon. Bé, doncs aquest punt també queda aprovat per unanimitat. Anem al punt 12. El punt 12 de l'ordre del dia estem ja amb mocions. Molt bé, aquí afegíem la moció que hem parlat abans. Començaríem per la moció en defensa de les institucions de Catalunya i dels seus representants electes. Bé, com bé sabeu, i és de tradició aquí a l'Ajuntament de Camprodon, aquest tipus de mocions que sobrepassen una mica el que és la tasca d'un ajuntament com el de Camprodon, doncs sempre s'intenten parlar abans en junta de portaveus i que tots els membres dels diferents grups polítics hi estiguin d'acord. Bé, és una moció que es tracta, en els moments avui convulsos que vivim al nostre país, es tracta de reforçar aquesta voluntat que el país vagi endavant, de revisar aquest marc d'autogovern, caldrà que siguem capaços d'adaptar-lo als anhels, a les demandes que tenen els nostres ciutadans. Són dies que veiem que a Catalunya tenim dies molt complicats en els quals creiem que posem sobre la taula unes reclamacions polítiques més que legítimes, però que malauradament des de l'estat espanyol no hi ha hagut cap mà estesa, no es treguen la mà estesa necessària ni la reacció política necessària per trobar-hi solucions. Tenim un govern de la Generalitat intervingut amb el 155 i considerem que tot això crea seriosos dubtes sobre aquesta legitimitat i sobre com estan duent en terme les coses. Tenim el nostre president fora del nostre país i tenim l'expresident Junqueras, l'exvicepresident, Oriol Junqueras, juntament amb el conseller Forn i els Jordis, a la presó i per tant aquesta situació tan rocambolesca creiem que des de les institucions municipals hem de reforçar i hem de treballar conjuntament per tal d'ajudar amb la mesura que puguem que tot això trobi solució i trobi el camí de l'èxit. I permeteu-me que digui el resum el que demanem a la part dispositiva. Per tant, com he dit, en junta de portaveus van quedar, i llegeixo d'una forma textual, el següent. L'Ajuntament de Camprodon acorda, primer, demanar a les institucions de l'Estat que respecti i accepti la voluntat inequívoca dels ciutadans de Catalunya expressada a les urnes el 21 de desembre i que ha comportat unes majories parlamentàries legítimes que han de poder exercir lliurement les seves funcions. Segon, demanar la derogació de forma immediata
de la intervenció de les 3 institucions de Catalunya i la finalització de qualsevol tutela externa del nostre autogovern, tant per la via emparada formalment per l'article 155 de la Constitució com mitjançant la intervenció de les finances de la Generalitat. Tercer, demanar l'alliberament dels presos polítics catalans, alguns d'ells representants polítics catalans elegits pel poble de Catalunya, que continuen empresonats en aplicació desproporcionada d'una mesura cautelar sense que existeixi cap sentència ferma condemnatòria, havent de prevaldre els drets fonamentals a la llibertat individual i a la participació en assumptes públics per davant de la presó preventiva. I per últim i quart, demanar que d'una vegada per totes s'afronti la solució d'aquest conflicte polític per la via del diàleg, la negociació i el reconeixement polític sense persecució i repressió. Aquests serien els acords, més enllà si hem de notificar aquesta resolució al president del Parlament i a l'Associació Catalana de Municipis. Com deia l'alcalde, alegrant-se que una vegada més aquest consistori, que és una llarga tradició que ve de molts i molts anys, quan hem aprovat mocions que no són estrictament d'àmbit municipal, que afecten el nostre municipi o competències del nostre municipi, que es faci l'esforç de consensuar les mocions i que, a més, no sigui, malauradament passa també amb altres ajuntaments, les mocions en un rifirrafe de brailles i que un dia un vol fer quedar malament l'altre fa quedar malament l'altre i, per tant, es converteixi els plens municipals en cosa que no li pertoca. Però quan hi ha temes, i que hi ha temes que preocupen i que neguitegen i que poden donar a peu que la corporació municipal s'hagi d'expressar, es pugui expressar, que hi hagi aquesta voluntat i que en aquest cas crec que hi ha set per part dels 3 grups que estem a l'Ajuntament, de trobar un redactat, uns acords que reflecteixin el conjunt de la corporació. Que en definitiva és això, que com tota moció hi ha una part explicativa, però finalment el que aprovem, el que has dit Xavi, que és la part dispositiva, i que per tant dintre de la part dispositiva hi ha hagut aquesta voluntat d'arribar a acords, s'hi ha arribat i ens en alegrem i per tant que una vegada més puguem aprovar una moció per unanimitat en aquesta Junta. Bé, doncs queda aprovada aquesta moció per unanimitat. Sí, ara introduïm el que hem dit, una moció del grup d'independents de la Selva en defensa de la filosofia a l'ensenyament de Catalunya. Bé, se'ns informa que hi ha un canvi en les proves d'accés a la universitat, en el qual destaca que l'assignatura d'Història de la Filosofia deixarà de ser avaluada a la fase específica, passarà a ser avaluada a la fase específica, deixant de ser considerada com a matèria comuna en totes les modalitats del batxillerat. Bé, des del grup, com he dit, d'independents de la Selva ens fan arribar aquesta moció reclamant que la història de la filosofia continuï formant part, que no sigui arraconada i que no passi a ser una mera matèria optativa. Bé, el Centre Interuniversitari de Catalunya diu que aposta per matèries més competencials i en canvi des d'aquesta visió més política es diu que també la filosofia pot servir per preparar els nostres joves d'una manera més reflexiva, més crítica, amb capacitat de més reflexió, amb capacitat de ser més crítics en una societat que aquestes competències segurament, si tots reflexionem una mica, fan falta més que mai. Aquesta moció va ser aprovada pel ple de la Diputació de Girona i per tant nosaltres el que entenem com a Ajuntament de Camprodon, si estigui per la Junta de Portaveus, que també sol·licitaríem que s'aprovés i bàsicament el que es demana és que es demana la retirada d'aquesta modificació de les proves d'accés a la universitat i que considera que qualsevol modificació d'aquest sistema educatiu ha de comptar amb canals participatius que garanteixin el debat i possibilitin el consens entre les parts. Per tant, consideràvem bé que també possiblement un tipus de moció molt allunyada de l'anterior, però que també crec que és positiva que avui l'Ajuntament de Camprodon la recolza. Per tant, tema. Bé, doncs quedaria aprovada aquesta moció també per unanimitat. I dit això, si no vaig errat, estem ja... Primer donaré
veig que està posat per ordre... Sí, primer comencem per la compte de l'alcaldia, només hi posàvem al revés. Perdó. Si em permets, dels tres que és l'apartat B, per tant, donar compte de crèdits, juntes i informació d'alcaldia, jo bàsicament celebrar dues sentències que estaria dins de l'apartat teu d'informació d'alcaldia, per tant, sumar-me a expressar la satisfacció del nostre grup amb aquestes dues sentències, una ferma, l'altra encara no, esperem que ho sigui ben aviat, la de la cooperativa, que pot semblar un tema menor, però em sembla que és important, que era la cooperativa de fluid elèctric, quan es va fer les obres, com totes dues venen de legislatures passades, doncs permeteu-me que m'hi esplai una mica, no seré curt per això. En el sentit que quan es va fer l'ampliació del geriàtric, que es havia de fer es feia un transformador, i esclar, i en el seu moment la cooperativa pretenia que l'Ajuntament fes càrrec d'aquella despesa. Els informes tècnics, tant jurídics com dels tècnics de l'Ajuntament va dir que allò no pertocava, i a més era un tema ben social perquè anava per poder posar en funcionament el geriàtric. La cooperativa no hi va estar d'acord, molt legítimament va presentar els seus recursos contenciosos i finalment l'Ajuntament va guanyar i ara es comunica que la sentència és ferma perquè no hi ha recursos. Per tant, jo crec que és positiu perquè l'Ajuntament que ha demostrat que tenia raó, però a més en un tema que era estrictament molt social, com era l'hospital municipal o el geriàtric. I la segona, que també hem tingut temps de parlar en aquests últims dies, que era el tema de la llar d'infants, que de cop i volta el govern de la Generalitat va deixar de donar aquelles subvencions per manteniment de les places de llar d'infants. Això va provocar crisi al conjunt de municipis, alguns municipis que havien tingut subvenció per poder fer llar d'infants, doncs no la van tenir feta, llavors va resultar que no se'ls va fer cap conveni, no va poder posar-la en funcionament. Fins i tot en trobaríem alguna de les comarques gironines que ha passat això, que hi ha l'edifici i malauradament no s'ha pogut posar en funcionament. La nostra sí que estava en ple funcionament, amb molta ocupació, però vam deixar de percebre aquests diners. Un conjunt d'ajuntaments, en aquest cas és una trentena o 30 i pico del conjunt de Catalunya, entre ells Camprodon, jo diria que fins i tot vam ser l'únic ajuntament de les comarques gironines que vam entrar en aquest que se'n deia Consell d'Alcaldes en defensa de l'ensenyament públic i es va plantejar aquest contenciós administratiu, primer un recurs previ a la resolució de la Conselleria i després, com no va ser atès, el contenciós. Si hi ha hagut la sentència, que és positiva, no és ferma, hi ha hagut una demanda i em sembla que valdria la pena que si aviat tenim govern, mentre que dèiem la moció que hem aprovat, el 155 aixecat i govern de Catalunya, doncs que aquest govern que hi hagi no plantegi recurs perquè em sembla que és de llei poder atendre aquesta demanda d'aquest conveni que era signat per les dues parts. Però a més aquesta sentència, malgrat que parla de 3 cursos, té que m'informen a mi, és que dir que els ajuntaments poden reclamar els cursos següents, perquè això es queda 2012-13, 2012-13, 13-14, 14-15, hi ha 15-16, 16-17, 17 i 8, perquè es queda aquí perquè es va fer la demanda el 14 i per tant el jutge diu fins al que s'arriba la demanda però deixa portes obertes de poder reclamar. Heu vist que malgrat que eren 30 i pico d'ajuntaments jo crec que en pocs dies, si no és la totalitat dels ajuntaments que tenen llar d'infants, perquè els ajuntaments que no van fer-ho s'estan afanyant i que és lògic per reclamar també això. Vam ser pioners a la demanda, ens dona la raó, esperem que el bon seny del nou govern de Catalunya faci de reconèixer això i que amb l'ajuda, que és veritat que com sempre la Diputació hem tingut que quan hi ha hagut problemes grossos la Diputació sempre ha estat per un cap d'ajudar els ajuntaments però no era la mateixa quantitat, doncs a la suma de l'ajuda de la Diputació futura més el que pugui portar la Generalitat acabi consolidant aquests 1.300 euros nen curs, que era el que teníem signat i que en el seu moment el govern de Catalunya no va respectar. Per tant, dues informacions que tens en cartera avui positives i em sembla que valia la pena remarcar-les. Tema de crits, això no era... L'altre. Bé, no, jo ho tenia preparat per comentar, perquè jo penso, comparteixo
perfectament el que dius, Esteve, són dues sentències positives. La cooperativa ja n'eren coneixedors, fa uns mesos vam tenir la sentència. El que passa és que, com que no hi ha hagut recurs de la companyia, de la cooperativa de Camprodon, doncs aquesta s'ha sentit ferma i, per tant, com bé dius, ens alegrem que aquest tema hagi quedat resolt i perquè no és gens bo també que l'entitat de Camprodon no estigui aquests temes també en entitats de Camprodon, per tant és important que s'hagi resolt i que ja s'hagi passat pàgina. I en quant a la llar d'infants, lògicament, ens alegrem que la decisió presa en aquest moment per part de l'Ajuntament de Camprodon de defensar els interessos de Camprodon, del poble i dels usuaris de la llar d'infants doncs hagi donat els seus fruits. Bé, és de dir que ens ho diem des de la cautela, que ens demanen inclús els nostres propis advocats. Jo tinc un correu aquí que m'agrada dir que jo entenc que hem de ser molt d'allò, però dic que hem d'anar amb cautela perquè em diuen us preguem que espereu la propera convocatòria del Fòrum d'Alcaldes per tal de fer actuacions, perquè no sabem ben bé quines accions a seguir a dia d'avui, que es decidiran més endavant perquè estem d'esperar l'execució de la sentència. Això ho diuen des dels nostres directors. Que sigui ferm i després sí, però dic, contextualment diu això. Diu, ens heu informat dels accions a seguir envers l'execució de la sentència. Per tant, molt contents. Volia informar-vos d'una sentència que té una importància més relativa, perquè l'Ajuntament no hi està d'allò també, però sí que tenim diverses coses obertes, és amb el veí de Rocabruna, el senyor Manuel Martínez, que tenim diferents coses d'allò. En aquest cas hi ha una sentència desfavorable del senyor Manuel Martínez, que va presentar una demanda, un interdicte contra el seu veí, el problema causat pel tema d'aquella granja, que ha sentit, doncs han donat la raó a la part contrària, no el senyor Martínez. És una cosa que ens afecta indirectament, però ens afecta. I dit això, doncs no hi ha altra cosa. Per tant, fins aquí el d'allò ja donaríem... Pregs i preguntes, perdó. No, molt ràpid, un tema, la regidor de Governació. Xavi, he vist que has enviat, amb la correspondència sortida, una carta a tot un conjunt de gent que té terrasses a Camprodon, que se'ls diu que han de tenir els plans, les especificacions. Això és perquè és la primera vegada que s'entén que està d'aplicació la nova ordenança i, per tant, com està d'aplicació la nova ordenança, pots fer un inventari de com estan les coses o com pretén la gent que estiguin. Per tant, primera pregunta aquesta, i segona és dir, molt bé, ja es resoldrà les peticions, això es pensa fer que es tingui de fer cada any, perquè clar, si agafem l'ordenança diu que les concessions d'ocupació de via pública són per un any. Aquí s'entenien prorrogades en el temps, si eren la mateixa, si hi havia modificació es comunicava, per tant, més que tot mecanismes, de dir, això ho fas per primera vegada, demanar-ho a tothom, que et facin un plan, que tinguin que cooperar, etc. És per fer inventari, primera pregunta. Segona, dir, això, una vegada fet això, l'any que ve tornaràs a fer el mateix o s'entén que ja estarà consolidat i que simplement ratificant ho vols ocupar pel següent any, perquè sí que agafem l'ordenança que en aquest cas van aprovar perquè no la van votar per la recordeu, però és el que diuen les ordenances, que l'ocupació és per any. I per tant, l'històric era que quedaven renovades si no es deia res, però quin serà el mecanisme? Això s'ha fet més que res perquè hi havia un problema i era que el tema dels vigilants municipals havien d'anar als locals, fer una revisió de les terrasses, hi havia bastants problemes. I es va convenir que seria bo que es fes una mica al revés, que cada establiment digués exactament què vol i que ens ho expliquin exactament, o sigui, que facin uns plànols, que ens ho dibuixin bé i que cadascú digui el que vol. Llavors, amb aquesta eina, el vigilant municipal podrà controlar d'una forma molt més objectiva i més clara si les coses es fan bé o no es fan bé. Després també es fa també per al tema dels pagaments. També hi havia algun establiment que el vigilant havia d'anar in situ, cobrar-ho i anar-ho a cobrar de forma personal. Això també ho hem canviat i volem que es pagui
via transferència o que la persona afectada es personi a l'Ajuntament i faci el pagament. Respecte a la segona pregunta, no, si tu fas una entrada aquest any amb el plan o tal, l'hem fet i a la temporada següent, l'any següent, no ho canvies, doncs no cal que et tornis a presentar el marc. No tindria sentit, simplement si continues de la mateixa manera s'entén que l'any següent has de podrà, ell fa el mateix i per tant li cobres el mateix i per tant quan el vigilant vagi a fer la inspecció corresponent ell haurà de tenir el que té davant. No sé si t'he contestat. I afegir una cosa que dic Maris, que hi ha un canvi important que es pagava per taules i cadires, ara es paga per metres quadrats, d'una manera lògica de metres quadrats és definir metres quadrats. Em sembla que marcar l'espai és un terreny. Vam també una mica des dels serveis d'aquí de la casa també es va comentar, això és una mica un embolic i veiem si es podia resoldre. Xavi, amb això que dius, jo ho entenc, però torno a repetir, l'ocupació és per any en any, per tant, jo crec que el que devés prorrogar, com deies tu molt bé, i ja està. Sí que entenc que des del moment que hi ha una ordenança nova i que es demana això originarà un acord que és la Junta de Govern en el sentit de dir que les peticions s'hauran de resoldre positivament una per una de les que vagin entrant, perquè clar, no és fer un plano i ja està, sinó hi ha una petició, se'ls diu aquí, hi ha una ordenança, es fa, se'ls demana què pensen ocupar i per tant, en funció de la nova ordenança i els paràmetres que hi ha a la nova ordenança, perquè ha canviat, o sigui, tu podries tenir una terrassa l'estiu passat amb l'ordenança vella i amb la nova ordenança impliqués alguns canvis, no perquè per voluntat de la propietat, sinó perquè marca l'ordenança uns paràmetres que no marcaven, que és una mica el que vam dir en la Leosi. Per tant, jo crec que si heu d'aplicar una ordenança s'ha d'observar el compliment d'aquella petició amb l'ordenança nova. Això ho conegui. I que estem en tema molt ràpid, no Xavi, les preguntes, però la segona era que en el passat exercici, perquè ja som del 18, vam estar parlant, sembla que era en Jordi que t'ho havia comentat, el tema dels mercats, que allò havíeu fet aquell inici de fer els mercats, el doctor Robert, l'altre aquí a la plaça de la Vila, es va demanar, va dir no, per l'exercici 2017 no hi haurà mercat, no hi haurà els mercats i per tant, però sí que s'aplicaria el 18. Continua en peu la voluntat de fer els mercats i quan es farien i quan començarien i quan s'acabarien. Començarà a partir de Setmana Santa. S'estan fent les bases per fer el concurs i per completar-lo. I en principi, si els tempos van com han d'anar, es farà a partir de Setmana Santa. Ja tot l'any que estem separats. Sí. Seria els 52 diumenges. I l'altra pregunta, que deia que generarà un acord de concessió, d'adequació de la petició amb la nova ordenança? Sí. I afegeixo, si cas, perquè es tracta de dues coses importants. Una, aquesta ordenança preveu l'adequació de les terrasses existents a la nova ordenança. Si mireu també hi ha un termini, parla de 2 anys per tal d'adequar-se estrictament als requeriments de l'ordenança. Per tant, s'hauria de diferenciar el que és l'adequació de les terrasses ja existents amb futures terrasses que puguin arribar. Molt bé, donaríem aquí per acabar el ple. Ara donem el torn de paraula al públic, que suposo que tenen